Menú de Nadal, per menjar com cal. De primer, ventada i aire fred. De segon, gebrada, molsa i un avet. De postres, un dia amb la gent que vull. De beure, alegria i molt aldarull. A la taula, un àpat de menjar ideal. Pots venir, afanya't i molt bon Nadal. Dani, expressa-te.